Xènia, que te'n vas amb avió. On està l'avió? Allà. Xènia, que marxem a Riga. Fem una escapadeta d'uns dies a Riga. Dius adeu, Xènia? Xènia, digues adeu, adeu, fins a Riga. Xènia, hem dinat i ara ens anem a fer una volteta pel centre, eh? Que dormiràs una miqueta i ens deixaràs visitar Riga? Sí. Sí, molt bé. Fer la primera paradeta a una església i anem cap al centre. El dia superguai, un sol que flipes, eh? Ara sí, tenim una tregua de pluja. Per fi ha deixat de ploure. No serà aquesta la porta? Sí, aquesta és la porta d'entrada. Aquesta és la muralla. Que xulo. I els carrers d'aquí són superxulos. Hi ha poqueta gent i es veu bon ambient. De moment ens està agradant Riga. Mira. Mira, Xènia, ja estem al centre. T'agrada? Sí, mira, que xulo. Xènia, mira aquí. Moment de desconnexió al parc. El que té viatjar amb nens. Ja està? No tenim temps. No s'aparella. Ai, més Bon dia, ja estem a Riga, ens n'anem al parc amb barqueta. Xènia? De moment ens ha agradat, i avui fa més bon dia. A veure si el temps aguanta i almenys a la barqueta no ens plou. Bueno, ja tenim tiquet per anar amb barqueta, que semblava que no hi podríem anar sense reserva. Xènia, aniràs amb barco? I quan viatges amb nens, pues, has de buscar rato per ells, també. I així que aquí tenim un parquet.
Ja tornem a estar pel centre de Riga. Ara aprofitarem que la nena dormi i anem a visitar la catedral i alguna església. Que a les 5 tanquen i si no espavilem, després de dinar no tenim temps. Aquestes són les 3 germanes de Riga. Són superxules les casetes aquí, de colors i almenys ens fa bon dia, eh? Ens fa bon dia. Home, sí. Salut i... Aquesta és la casa de les cabezas negres, o els caps negres. T'agrada? Sí. És maco, eh? Mira, Xènia. Mira. Tu estàs passant molt bé? Clar, Xènia, tu passes bé? Collons. Envia un petó, fes un petó. A la càmera. A mi també, però a la càmera. Fes un petó a la càmera. Envia un petó. Molt bé. Oh. Quina passada.
Anem a visitar la catedral. Ja hem pujat a dalt i aquesta és l'església. Papa. Papa. Ayah, papa. Ens l'hem visitat en un pim-pam, Riga? Pipa, pipa. En un pim-pam, pim-pam. L'altre despedida d'ocells està ple, Una tartita. Una petita pausa. Què passa, Xènia? Digue'ls hola. Digue'ls hola. Hola! Digue'ls hola. Digue'ls hola. Digue'ls hola. Digue'ls adéu. Adéu. Vols anar-hi? Mira quin carrer més xulo. Vaig amb un sac de patates. Mira quina casa. Mira que hem trobat la festa de la cervesa. Mira. Xènia, és el festival de la cervesa de Riga. Xènia? Bueno, del festival de la cervesa de Letònia. Anem a buscar una cervesa. Irem a veure una cerveseta. On vols anar tu? Anem a demanar una cerveseta. Una cerveseta i la nena allà esperant. Ara comença el bo. Ui! Zona zapping! Zona zapping! Quina vergonya. Quina vergonya. Ha quedat gravat. Has quedat tot destacada, Bon dia. Ara anem a veure una església ortodoxa que té molts colors. És com si estiguéssim a Sant Petersburg, o a Moscou. Exacte. Xènia? Bé? Però jo pensava que seria bé. Jo tenia el cor ocular pràcticament entremig del llac d'això. Entre visita i visita, quan vas amb nens, què toca? Visitar els parques de Riga. Ara ens anem a visitar els parques de Riga. Ja ve el papa, ja ve. Ui, torna a ploure.
menjar, que la gent els Sí. hi ha de donar menjar. Hola, neguet. Ja va canviar de conversa. Ara acabem d'arribar al Mercat Central. Aquí a la Segona Guerra Mundial guardaven els Zeppelins. Ara que estem aquí, aprofitem i comprem una mica de caviar. Bueno, aprofitem per menjar una miqueta ara que la Xènia dorm. Estem aquí al mercat dinant. I després de dinar, els postres. No? Ah, no. On està l'ascensor? Aquí. Quin lloc més raro. Molt raro aquest lloc, eh? És molt soviètic, això. Sí. Això està deixat de la mà de Déu, vols dir que aquí no tinc... Aquí no hi ha ningú, suposo. Hem d'anar per aquí, tampoc està senyalitzat enlloc. A veure... Ui. Estem a dalt de tot de l'edifici aquest de les ciències. Que xulo, eh? Anem cap a baix, Xènia? Sí. Els semàfors aquí no duren res, no arribes ni a travessar el carrer que ja s'està posant en vermell. A veure... està verd... Espera, ja s'està posant en vermell. Opa! Just per a travessar. Aquí estem a l'òpera de Riga i aquesta és l'última paradeta. Ara ja deixo de gravar i ens n'anem a disfrutar una mica de la ciutat i aquí s'acaba Riga. Diem adeu que s'acaba Riga. Adeu, adeu.